L'altre dia, el bon amic Pepe Fajula va fer un vídeo amb una reflexió molt interessant. Ho recomano de veure els seus vídeos. Són molt pedagògics i deixa molts avisos a navegantes. La seva reflexió era de molt sentit comú. Deia, com és que ataquen tant a Puigdemont si totes les enquestes donen com a guanyador Esquerra, com va ser? I Esquerra, en teoria, és independentista, no? No us estranya això? No us fa una mena d'olor a sucarrim? En Pepe té raó. Fixeu-vos en la total indiferència a Front Republicà, per exemple, en els mitjans de comunicació i els atacs continuats a Puigdemont. Les dues forces independentistes polítiques que eren contràries en el peix al cova. Veig la gent molt contenta, i al carrer ho noto, dient, ostres, mira, l'independentisme ha pujat, has d'estar content, perquè per primer cop Esquerra guanya en unes generals. Doncs no, jo no estic molt content, estic molt preocupat. Molt preocupat perquè amb quin programa ha guanyat Esquerra? Amb independentisme o amb conformisme? Diuen les males llengües que abans del 21 de desembre Junqueras i Soraya van fer un pacte. Totes les enquestes i pronòstics el donaven a Junqueras com a guanyador. El tracte era que passaria poc temps a la presó, que retirarien el 155 i després de 4 anys es negociaria unes millores econòmiques per Catalunya. A canvi s'havia de renunciar a la unilateralitat i oferir en safata el cap del president Puigdemont. Sembla ser que aquest pacte també n'estava assabentat el PDeCAT. I els semblava bé. Si escolteu Marta Pascal, en aquests moments es plantegen de fer un nou partit, un partit nou, perquè no estan d'acord amb els plantejaments de Puigdemont, no estan i ni estaven d'acord amb els plantejaments de Puigdemont i volen que tornem el peix al cova. Recordeu també les paraules de Joan Tardà. Si cal sacrificar Puigdemont, ho farem. Puigdemont, davant d'aquesta gran traïció, va fer JxCat. A partir d'aquell moment, les enquestes de vot van donar un tomb radical. JxCat, i no el PDeCAT, va pujar amb intenció de vot. Tothom sap què va passar després. Puigdemont, fora de pronòstic, va guanyar. I amb la victòria de Puigdemont, el pacte amb la Soraya ja no es podia fer. I Soraya va fer el que podríem dir un Roma no paga als traïdors. De lo que hablamos, nada de nada. Per aquesta raó, diuen les males llengües que Junqueras té tan mal rotllo amb Puigdemont, ja que, com no va aconseguir decapitar-lo, encara és a la presó. Però segur que molts direu, però escolta, a veure, si el qui marxa és un covard i el qui es queda és el valent, és el qui defensa els ideals, el país. No sé si sabíeu que Jordi Pujol va anar a la presó. Molta gent, per això ja, el Pujol, ja l'encombràvem, no? Recordo el meu avi, que em deia, nen, és que el Pujol ha anat a la presó per Catalunya. Anem a veure què diu la gent que coneixia Pujol. Sempre he sostingut que sabia el que l'esperava, entre altres coses perquè es va deixar detenir a casa seva quan tothom li havia dit que desaparegués, no? Per tant, ja estava resignat a donar la cara en aquest cas. Jo suposo que amb una certa previsió de que això també tindria un futur polític, no? Encara que dir-ho ara sembla una mica fort, però era una persona molt convençuda, no? I per tant, jo crec que mesurava bastant el rèdit que això comportaria a la llarga, no? El dia del Consell de Guerra va ser un bon dia. Vaja. Sembla ser que no ho va fer per Catalunya, sinó pel rèdit que li podia donar després. Aquesta entrevista, el mèrit que té és que és abans de tot l'escàndol sobre Pujol. Per tant, cobra més importància. Quan algú té al cap una cosa, vol això, està disposat a tot, fins i tot a anar a la presó. Tots sabem el rèdit que li va donar a Pujol anar a la presó. 40 anys de president. El mateix rèdit que li pot donar a Junqueras
Segons hem vist al general, sí, perquè sembla que la fórmula aquesta funciona. Però, a veure, què sabem? Què sabem d'Oriol Junqueras? Gent que el va conèixer, als seus inicis, em va dir el següent. Va ser professor de la UAB. Tanmateix, de jove, va fer el doctorat amb nosaltres a la UB. Finalment, va optar per continuar carrera universitària a la UAB. La meva impressió, diu, és que era una persona molt ambiciosa, molt llepona i amb esperit de majordom. Tanmateix, no tenia manies si es tractava de pujar. No crec que fos una persona amb masses idees. La meva impressió és molt negativa. A la UB diu que era estudiant de doctorat. A la UAB, jo diria, diu ell, que era més aviat el majordom i llepaculs de la casta dels catedràtics. Un pilota que anava amunt i avall i que suposadament intentava fer valer les seves amistats polítiques. Va començar molt bé i va aprofitar tot el que va aprendre de didàctica per obrir-se camí a la televisió i a la ràdio. Tanmateix, diu, finalment les seves aportacions com a historiador han estat irrellevants. Bé, algú que el coneix, diu, és una persona ambiciosa, llepona i majordom. I no tenia manies si es tractava de pujar. Fins i tot podria ser que per pujar pogués pactar amb l'altre bàndol. Però fins a on arribava la seva ambició de protagonista? Per sobre de la del país? Fa uns quants anys ja, hi va haver una cimera d'esquerres independentistes. La voluntat era que Reagrupament, Solidaritat per la Independència, Democràcia i Esquerra anessin juntes. El primer de la llista hauria estat Oriol Junqueras i el segon, el Tena. La idea era fer un front comú d'esquerres independentista, però no hi va haver acord. No podem, per al poc temps que tenim, superar diferències de caràcter programàtic a l'hora de fer la campanya electoral, de l'actitud a l'hora d'afrontar la campanya, de l'actitud també a la situació que es troba en aquests moments al país, i per tant no hem pogut arribar a aquest tipus d'acord. Eren superiors als punts d'acord als que havíem arribat que no pas als punts de desacord que en aquest cas han provocat que Esquerra Republicana hagi manifestat que no volia continuar amb aquestes converses. Un tàndem liderat per Junqueras i amb Alfons López Tena, per tant haguéssim donat molta potència en aquesta coalició i malauradament doncs, això tampoc ha estat possible. Segons Uriel Bertran, diu que va ser Esquerra qui es va desmarcar. A veure, fins a quin punt la presència d'altres protagonistes li podia molestar a Junqueras en el seu camí cap a la presidència de la Generalitat de Catalunya, clar. També és veritat que en aquesta cimera hi havia fortes tensions amb Laporta. Laporta era del sí, però abans havia estat de Democràcia Catalana i el consideraven un trànsfuga perquè recordem que era diputat no escrit. El que demostra que entre els polítics, encara que el país estigui en joc, el que importa són els egos i els partits. Però anem més endavant, quan era vicepresident. Qui s'estava ocupant de les estructures d'estat? Qui s'estava ocupant de la hisenda catalana? Per què no estaven fetes? Si són imprescindibles, si ho sabem que són imprescindibles per poder fer un nou estat. A veure, pensem una cosa. Si jo vull ser president, el que he de fer, què és? Anul·lar la competència. I quina és la millor manera? Doncs, si guanya Puigdemont, no l'investim. Llavors direm, no, per por a la presó. Bueno, sí, per por a la presó o per anul·lar la competència, clar. I ara diuen, cal ampliar la base. Sí, i per això hem de tornar 2 passos enrere, a l'autonomisme. Clar, Puigdemont el que demana és unitat. Junqueras es nega. I es nega d'una manera que fins i tot a la presó i de males maneres va recordar a un diputat que tu no fotis més merda perquè no aniré mai amb vosaltres. Però clar, les eleccions generals, el problema és que li han donat la raó. Perquè la gent no vol més problemes, vol tranquil·litat. Estic segur que molts convergents van votar un moderat Esquerra Republicana de Catalunya. Per què? Perquè tornem al peix al cove, al seny, i que res canviï,
que res canviï, que els de sempre tinguin el control del poder. És un risc massa elevat, fins i tot a la gent d'esquerres, que el poble mani. Perquè, al igual que les esquerres espanyoles, com pot ser el PSOE, som d'esquerres, som d'esquerres, però amb els privilegis de les dretes. Però la feina encara no s'ha acabat, perquè el possible pacte PSOE, Podemos i Esquerra, perquè aquest pacte tingui una forma, cal eliminar definitivament l'única persona que es mostra una resistència al peix al cova, que és el president Puigdemont, clar. La Junta Electoral, si ho vau veure, no va trigar ni 24 hores en anunciar el veto a Puigdemont, a Comín i a Ponsatí cap a les europees. Clar, és que enviar a la paperera Puigdemont, enviar-lo a l'ostracisme, a l'oblit, fa que Esquerra Republicana de Catalunya i Junqueras ho tinguin tot de cara per aconseguir el seu somni. Perquè les coses es tranquil·litzin, encara que sigui per deixar enrere els anhels d'un poble. Veurem quines condicions marca o pacta Esquerra amb PSOE. Encara que possiblement ja ho deuen tenir parlat, perquè si les males llengües diuen que ho havia fet amb la Soraya, amb un col·lega d'esquerres, ja deu estar fet. Ens vendran que d'aquí uns 4 anys, més o menys, doncs, escolta, que farem un referèndum. Que primer miraran de reformar la Constitució. Primer reformaran la Constitució per encabir el referèndum. No ens deixarem enganyar ara per la promesa d'un referèndum impossible. Els contes els expliquem nosaltres als nostres fills. No cal que ningú ens expliqui un conte en el qual resulta que el llop ferotge es convertirà en bo i permetrà allò que no ha permès mai, perquè no ens ho creiem. La independència de Catalunya ja ha arribat, que aquesta victòria sí que és possible, que el que cal fer és rematar-la, i això és el que dediquem tots els nostres esforços, mentre que el seu referèndum no arribarà mai. I potser abans i tot podria fer un referèndum sobre la monarquia, perquè anem cap al federalisme. Anem, i crec que ho heu sentit moltes vegades, perquè això és el que ens interessa més a tots. Cal apartar les dretes i que les esquerres governin Espanya. I per això ens justificaran que per arribar a tot això, el millor és l'abstenció i així que pugui ser investit Sánchez. Perquè és l'opció amb més seny, és el que ens cal. I a qui li cal? Mentrestant nosaltres estem mantenint a 2 governs. I què passa? Què passa si després de 4 anys tornen les dretes més fortes que mai? Vosaltres creieu sincerament que les dretes es quedaran aturades? Esperaran que es pugui fer un referèndum sobre autodeterminació o sobre la monarquia? No esteu veient que ja estan dient que hi ha tongo? No esteu veient que s'estan preparant? Que no estudieu la història? Junqueras vol ser president per damunt de tot, del país, de l'unitat, de la República Catalana. No tinc res en contra d'Esquerra, de veritat, però en aquests moments hi ha un senyor, millor dit, un monsenyor, que creia que no aniria a la presó perquè Déu no permetria que un home bo hi pogués anar. I espero que no esperi que la independència a Catalunya la tindrem quan Déu vulgui. Un senyor que no vol que anem tots junts, encara que això fos el millor per al país. I un senyor que no permet que ningú, absolutament ningú, el qüestioni, ni els seus propis. Esquerra és el partit de l'avi Macià, el partit republicà. Però una república, per fer una república, no és ni de dretes ni d'esquerres. Una república és per tothom. I qui vulgui patrimonialitzar la república s'equivoca i molt. Si altres coses que van passar, o aturar, millor dit, per ordres de Junqueras, però, com diu el president Puigdemont, millor dir-les després del judici. O potser les dirà el mateix president, qui ho sap. El temps donarà o traurà les raons. Alexandre Deulofeu, matemàtic, deia que el 2029 seríem independents. Encara que tot pinta que serà quan Déu ho vulgui. La meva àvia, fa temps que quan li vaig dir votaré Esquerra, quan hi havia el Carod Rovira, em va dir, nen, t'equivoques. La gent d'Esquerra són uns polls ressuscitats. S'ajuntaran amb el PSOE, amb el PSC, o el que siguin, i faran president al Maragall. Pactaran amb qui siguin per
pintar alguna cosa. No, a veure, què m'estàs dient? Què m'estàs dient? Que Esquerra, que és independentista, abandonar la independència? No, home, no. Com vols que vagi amb el PSOE, PSC? No, home, no. Això és renunciar. Nen, a veure, que he viscut una república i et puc dir que si Franco ho va tenir molt fàcil és perquè la república era un desastre. Quan una persona pobra li dones poder, després oblida quan era de pobre. I és molt pitjor que una rica, ja que, a més, té rancúnia i neda amb l'abundància, no sap gestionar els diners i els despilfarra. Molta gent republicana era ostentosa, eren els nous rics. Fixa't que ruixaven als carrers de Cava quan molta altra gent ho estava passant malament. I és que no tothom té classe. I no la classe de ser classista, sinó de saber comportar-se, tenir modals i saber estar. Jo el que demano a les bases d'Esquerra, és que no permetin tornar a l'autonomisme. I que no esteu sols, teniu aliats possiblement en l'exili, si mireu cap a Suïssa. Si cal pactar un referèndum, que no sigui d'aquí 4 anys. I no us deixeu entabanar, perquè, com diria un senyor, no permeteu que caiguem en la tentació. Ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Moltes gràcies.